de la mà d'un escritor. Avui presentem el conte L'Atzucac, original de Alfons Navarret i Alejandra Gómez. La tensió anà creixent, fins que Antoni ja quasi no entrava a casa. Després del treball, se n'anava de bar en bar fins a altes hores de la matinada i fins i tot hi havia nits que no dormia a sa casa. I per si fora poc, també s'havia afeccionat a les dones i els pocs diners que guanyava se'ls malgastava en prostíbuls. Imma intentava ignorar el comportament del seu marit, però cada vegada n'estava més farta. Com a mare preocupada per la innocència de la seva filla Anna, la deixava totes les nits amb els seus avis per si tornava Antoni, que no haguera de ser present quan aquell home que en algun moment havia estimat tant la humiliava i la tractava com si fora una escòria. Encara així, un dia no va poder evitar que Anna fora testimoni del comportament del seu pare. Fou un dia que arribà més aviat que de costum, a les 7 de la vesprada. Ja estava begut i es mostrava molt agressiu. Anna era a la seva habitació, jugant, quan va sentir un colp i els crits de son pare. Ella, que només tenia 4 anys, no sabia el que estava passant, així que, curiosa, va anar a veure i es va quedar quieta a la porta de l'habitació mentre observava pàl·lida com la seva mare plorava, estesa a terra i intentava fugir d'Antoni, el qual l'havia espentada com si fora un drap. Va veure com ell li barrava el pas, la deixava sense escapatòria i l'escridassava sobre alguna cosa que no acabava d'entendre. Les seues mans, grans i fortes, premien l'aire i acabaren impactant sobre el seu ventre. Colp a colp, l'estomacada semblava no acabar mai. Imma cridava, nerviosa, sobretot perquè sabia que la xiqueta ho estava veient tot i intentava sense èxit arrossegar-se cap a un lloc més segur. Aquell dia fou decisiu per a Imma. No anava a consentir que allò es tornara a repetir mai més. Havia de prendre mesures que no podia suportar les preguntes innocents d'Anna quan li demanava el motiu pel qual son pare li havia fet això. No podia mentir més a les seues amigues, dient-los que no podia quedar-se amb elles perquè es trobava malament, quan en realitat ho feia perquè no sabia com amagar totes les blaures que li havia fet la nit abans i que tenia per tot arreu. No, ja n'hi havia prou. Ja era hora que Antoni prenguera una mica de la seva medicina. Havia assenyalat el dia amb vermell al calendari i, mentrestant, les hores semblaven amuntegar-se a la seva esquena. Semblava estar imprecid i trobar-se a punt per aconseguir la tan cobejada llibertat. O pot ser no. La veritat és que el pes d'aquella decisió la colpejava un colp i un altre, però no es podia tornar enrere. Ho feia per ella, per les nits sense dormir, pels camins deixats a la seva pell, per l'odi acumulat a algun indret de la seva ànima. Però més encara, ho feia per la seva petita. No podia suportar que tinguera una infantesa ultrajada, vil, nefasta, horrible, on la violència esdevinguera un complement imprescindible de la por. No volia que els seus ulls tornaren a experimentar aquella sensació de pànic, d'incomprensió i, qui sap, si en un futur, de culpabilitat. I és que això ocorria una i altra vegada. Ho havia llegit als informes de les associacions de dones, en aquella ONG on hi anava un cop per setmana, per intentar ajudar altres dones que, com ella, també havien de viure el seu propi infern. Els seus colps, una vegada que no s'amagaven, semblaven donar-los una força inesperada que els permetia de continuar una lluita contra tot. Elles ho havien de demostrar tot. El dolor, la violència, les agressions i, a més, s'enfrontaven en un sistema que els era estrany, que no les comprenia ni responia amb la celeritat que calia. Hi havia vides, moltes, en joc, i les notícies que, per nombroses, ja no ocupaven l'espai central dels telediaris, sempre deien que sovint ell havia denunciat i no s'havien acabat d'aplicar les mesures necessàries, o que el jutge considerava l'home una persona responsable, que no s'havia de preocupar, que els fets terribles ocorrien en altres indrets, fins que acabaven condemnant el futur d'una d'elles, dels seus fills. Qui hi responia? Qui demanava disculpes?
Un colp el destí s'havia llançat amb tota la seua fúria contra elles? Ningú. Sempre es deia que no es podia preveure, que era un entre mil, que la sort, la mala sort, i la història tornava a llançar els daus per repetir els mateixos gestos. Ara bé, ella ni tan sols havia estat capaç de dir-los que sent tan treballadora, tan altruista, tan comprensiva i lluitadora, era una més d'entre totes elles i no s'atrevia a superar la barrera invisible de la culpa i la vergonya. Aquella marca que dècades abans havien lluit els jueus amb l'estrella groga per demostrar que eren els destinats a l'aniquilació. Aquella mateixa marca la duia ella, no més que invisible, o escrita molt endins dels seus ulls secs, amb llàgrimes d'arena i una profunda soledat que s'infringia i no sabia ben bé per què. A casa es deia que demà, que a l'altre, però després un mur espès, unes arenes movedisses se li enganxaven a la gola i quan se la felicitava per l'excel·lent feina que feia amb les companyes, una llàgrima ben rodona se li escapava galtes avall. Es deia de la seua sensibilitat, el costat tendre de la seua lluitadora. No sabien de la part fosca de la lluna, de les cicatrius causades pels rocs que li arribaven de sobte i sense saber per què, aquell nom de la foscor, Antoni. Bé, la història d'ell sí que la coneixia, la causa, la tragèdia d'una família destrossada per un pare autoritari. Tothom l'admirava, un alt càrrec militar que havia continuat la seva trajectòria al cos policial, nombroses vegades condecorat, envejat en secret pels companys, un bé en majúscules, una figura local que havia rebut fins i tot el nom d'ús dels nous carrers que s'anaven estenent al llarg del nou barri que el boom de la construcció havia afavorit. Joan Salazar, coronel condecorat i, per més inri, el del principal carrer, lloc de pas obligat si volies arribar al casc antic o agafar l'enllaç de l'autovia. El seu nom per tot. Només unes poques persones d'absoluta confiança de la mare van arribar a compartir els patiments immensos que la brutalitat d'aquell marit els havia causat a ella i als seus dos fills. El darrer colp, la mà se li va anar i d'una bastonada va fer caure la xiqueta, Gemma, escales avall. Veient el que acabava de fer i sense parar-se a pensar, eixí de casa i no se'l va tornar a trobar mai més. Mesos més tard, un cos havia aparegut a una cova propera, un tret al cap. I encara que eren evidents els indicis de suïcidi, es camuflar la situació i investigar. Un atracament que resulta infructuós. El nom continua en aquella avinguda cèntrica. A la mare, una medalla a l'honor i una pensió vitalícia. I un advertiment. El preu era el silenci. Silenci que la duria a la tomba un parell d'anys després. A l'Antoni, aquella llosa se li feu eterna. Alguna cosa acaba trencant-se-li a dins, però, malgrat haver estat testimoni de dolors i agressions, aquelles imatges s'acabaren per repetir. Era estrany perquè havia estat el seu tarannà tímid, la seva compulsiva tendència a culpar-se ell mateix, allò que havia fet que se sentira atreta per aquell home prim i silenciós. L'infern que ho haria es manifestà un any després d'haver-se casat. El naixement d'Anna havia aturat tímidament aquells brots psicòtics, però ara continuaven amb molta més intensitat, ocasionats per l'alcohol en què intentava oblidar el dolor. Però el seu dolor sempre acabava en un altre dolor, infringit a les persones que més estimava, si és que mai s'havia estimat ningú. I les dades del calendari. Uns mesos, la velocitat dels quals arribava a marejar. Apenes era una setmana, o 6 dies, o 2, o l'endemà. Les mans li tremolaven. Les companyes havien arribat a creure en un indici d'alguna malaltia degenerativa per com li agafaven unes fortes tremolors inesperades. Ella en culpava els nervis, i sota els nervis i litres d'infusions, la història anava romanent com ofegada dins del seu pou particular. Un veritable forat negre que la treia a cada colp més poderosament. A més, els darrers dies li havia resultat estranyament fàcil. Cap contratemps. Tots els objectes necessaris, fins i tot els més estranys, es va trobar a la primera de canvi a la ferreteria del barri. Ningú li feu cap pregunta indiscreta. Feia temps que Imma creia en el destí, que les coses estaven com predestinades.
Va ser senzill arribar a un tal pensament, especialment quan caigué a les seues mans la història de la Colometa, de com tot s'havia girat en la seua contra i quan estava disposada a posar fi, el destí li havia presentat un bon home i els camins s'havien reconduït. Rodoreda sí que sabia d'aquelles coses. Anem durs per les petjades que algú ha dibuixat. Sovint, en tancar els ulls, endevinava el soroll dels coloms, rates amales, que la miraven en un odi gens dissimulat. En el seu camí, la plaça del Diamant havia estat com un missatge que el destí li enviava, i des de llavors sempre havia dut el llibre al seu damunt, i el mirava com demanant-li consell quan algun nuvoler de dubte li espesseïa el pensament, i eren tants els moments. Només amb els ulls de la petita Anna, les coses prenien un sentit rotund. El destí estava escrit o l'escriuria ella. Aquell to be or not to be esdevenia una llei imprescindible. S'ha de prendre les regnes si no es vol naufragar, i ella ho era tot per la seva filleta. Què haguera passat si en lloc d'estar de viatge per negocis, el seu marit haguera estat a casa, potser mostrant-li l'altra cara, la millor, la de la felicitat truncada, la de l'home sensible que es perdia per fer-les felices. No ho volia pensar, perquè això era com el vent, avui bufant d'un costat i demà del contrari. I encara que no ho havia notat, tenia tots els detalls al seu cap. El cervell li funcionava a 1000 per hora. Sabia que l'Antoni arribaria del viatge cap a les 11 de la nit. Potser allargaria la tornada en haver passat per Paf de Torn, amb uns cubates al damunt, l'olor característica i el mal humor. Una petita maleta. Mal humor, odi estrany, Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Com odiaria per sempre aquella altra novel·la, un retrat de la seva existència. Ell deixaria l'abric a la perxa i la maleta a dalt de l'armari. Allò seria el primer moment, en aquella revenja que li aniria arribant a pams. Una cadira, la que sempre emprava. Comptava en el dubtós control de l'equilibri i tot serrant una de les potes. El colp li faria perdre el control. No entendria què ocorria. Cauria damunt d'uns draps que amagarien 5 o 6 gots trencats. En múltiples talls començaria a bramar, a plorar de ràbia, dolor. Una barreja que li faria recordar, pensar en ella, perquè on era? Imma, l'absent, que eixa donota que mai havia estat al lloc on s'esperava, i li posaria les mans al damunt. I llançat foc pels queixals, aniria a la farmaciola i es posaria l'aigua oxigenada. El crit es faria sentir. Rebotarien totes les cambres. Ben dissimulada, havia costat omplir de salfumar l'ampolleta. Del crit arribaria la ràbia. En obrir Antoni l'armari per cercar la pistola, una altra sorpresa reservada. Maletes plenes de pes, en fràgil equilibri, amenaçant amb una precària estabilitat que li queien. Tot estava previst. Res no podia acabar malament. Era ella o ell. Les 3 de la matinada. Un vent disfressava amb núvols un cel que fugia ben de pressa. Ja hauria acabat tot. Això pensava. Llavors, encara molt nerviosa, agafar el telèfon i cridar a la seva amiga que s'havia fet càrrec de la petita després de l'escola. L'Anna, clar, te l'havia deixat a casa, al seu llitet. Estava desfeteta, i com que em digueres que el teu Antoni aniria a tornar cap a les 11... Es quedà de pedra. A més, no podia recriminar-li res, realment, perquè la seva vida la mostrava perfecta de portes enfora. Sense aire ni per inflar un petit globus infantil, va agrair-li l'amabilitat, però alguna cosa hauria d'haver-la traït amb el to de veu, perquè l'amiga li demanà si tot anava bé. Res, un mal dia. Potser no s'hauria quedat tranquil·la, però ara urgia arribar. Desesperada, prengué les claus del cotxe i veia com els carrers esvaïen. Allà, en la urbanització testimoni del seu horror, hi trobà la casa, aparcar i baixar corrents. La porta, oberta. L'olor al alcohol, com s'esperava. L'olor i les taques de sang. Els vidres que havien estat descoberts, un rastre per les parets, la maleta al terra, anava resseguint la història. A la cambra de bany, la farmaciola al terra, tot desordenat. Encara es podia imaginar la ràbia i la por de l'Anna, amagada al llit, pensant qui sap quines coses horribles. I la culpa
era només d'ella. El camí cap a la seua cambra, el dormitori, i arribant, les pesades maletes i més taques de sang, arreu. Però no el cos esperat, el cos que hauria d'estar-hi inanimat, mort, i el rastre que s'anava apropant a la seua cambra infantil. Ai, l'horror que es dibuixava en el rostre. Ai, l'horror, tot l'horror repetit tantes vegades que se l'apareixia tot d'una. Un espant, una gelora al cos i obrir la porta i perdre la consciència. L'endemà despertà a l'hospital. Sí, estava bé, pot ser conmocionada. Al liteter del costat, la petita. Un somriure d'àngel, un àngel personificat que li oferia els bracets, unes preguntes. Ho sentien molt, però només havien arribat a temps per salvar-les a elles. Un curtcircuit havia incendiat la casa. No en quedava res. De l'Antoni, apenes la cendra. Sortosament, l'amiga hi havia anat amb el seu marit. Entre els dos les havien tret, d'un pèl. La investigació no ho havia acabat d'encertar, d'entendre d'on havia vingut la bala. Pot ser fou un suïcidi? El fet és que la petita l'havia tinguda a les mans i havia jugat. En arribar els dos, encara la hi tenia. I li feia no, com amb una nineta per a dormir-la. O pot ser era a son pare. Qui sap si a tots dos. No, la meua xiqueta tessoneta. No es vol a dormir. Sovint, en mirar-la, intento espantar fantasmes, llevar-me del cap idees boges, terribles, ella com el meu àngel protector, ella que havia vist el seu pare ensangonat, cridant com un foll, demanant-li per la mare, deixant marques per tot, cridant coses que ella no podia comprendre, i de sobte, quan estava ben a la seua vora, endevinar l'arma, entre les seues manetes, somrient, innocent, sense entendre. I ell que intentava canviar la seua veu, li deia, cosa bonica, deixa això que prendràs mal, o qui és la reineta del seu pare? I veure com, amb un somriure preciós, com si li estiguera llançant un bes en l'aire, al mateix temps que li deia, jo, pare, jo sóc la teua reineta. Li feia un tret i li encertava al vell mig del cor. Ell, sense arribar a comprendre, ell, veient en el seu gest un joc infantil que li cegava la vida, i després veure com se li anava escapolint d'entre els dits, deixar fugir una llàgrima i la veueta que deia és la mare qui et diu la cançoneta. La xiqueta no es vol a dormir. No es vol a dormir i li cantarà una cançoneta. No, fins que arribi la nit. Pot ser si ho imaginava tot. El psicòleg parlava d'un tractament posttraumàtic, però que l'Anna estava estranyament bé. Només quan Imma li venia un atac de pànic en moments així, sentia la maneta i la veu que la calmava, la cançoneta que li curava les ferides des de dins, com una felicitat inexpressable i la sensació que l'Anna, que ella ho sabia tot, que el destí, que era el seu àngel, que no hi havia cap pes a dur, perquè ella se n'havia encarregat, que tot, absolutament tot a partir d'aleshores aniria bé. I també era la cançó amb una lletra que ella no li havia ensenyat. No, xiquet, ha caigut un paquet. S'ha trencat la cameta i ara està coixet. No, xiquet, el xiquet se n'ha anat i el xiquet s'ha quedat.